Insòmio! I què és pesat, rovelló? Sempre dormint. Que no saps que els dormilegues el diable sempre els vigila perquè no els cauen la tentació. Deixeu-me aquí. Rovelló, desperta't, que l'havies contra una rondalla d'aquelles que parlen de pollastres, de viandes i de confitures. Quin ganes jo! Ara té ganes. On són els pollastres? Sempre has de generar per una cosa o l'altra. On són? Quina hora és? Miret, són les 11, rovelló, i estem esperant per anar a missa del gall. Ai, és que hi ha un amo que menjarem gall! Què dius, ara? No menjarem gall. Si per cas de tornada farem per sopor. De tornada de món. De tornada de missa del gall, home. Ah, sí, de raó! Com cada any, oi? Això. Ai, com que tens raó i tot això. Ai, va, anem, tots a missa del gall, anem. Encara no és hora. Oh, clar. Si triguem gaire me dormiré, no tinc Va, son. veu aquí, calla. Mira, rovelló, no tornis a començar amb la cançó feroç de sempre. Que sigui insomni i que sigui gana. Sabeu què hi havia? O els hi podríeu contar una d'aquelles rondalles tan maques que sabeu? Això. Això us hi passarà res de pressa. Us contaré la que cal en una nit santa com aquesta. Però no serà una rondalla, sinó una història. I quina serà? La dels pastorets o l'adveniment de l'infant Jesús. Ui, sí, sí. No faltis el del dimoni. I ben banyó! Sí? Ja tinc por del dimoni, per què em parles del dimoni? Bé, començo o no començo? Comenceu. Heus així, una vegada, quan en món era un destret de dolenteria i el dimoni campava per les seves, tothom esperava el Messies per acabar amb tant de tabola i amb tant de pecat. I el dimoni? Mentrestant, què feia? El dimoni només feia que matar de dents de tant petitera que tenia. I no tinc por del dimoni! Per un dimoni tens por? Sí. Aquí l'espero, jo, el dimoni. Aleshores, en tingué un matrimoni que es deia Justiniano i tenien una filla més formosa. Eren, com us diria jo ara, com el cel i com el sol i totes les estrelles juntes. I sobretot, no volia dos a una. I esdevingué que havia d'escollir espòs. I no sabem què seria pensant per una cosa tan refina. Per obra de miracle, va florir davant del Sant Fuster de Natzaret, que es deia de nom Josep. I això volia dir que ell era escollit per ser l'espòs de Maria. I què més, àvia? I un dia, mentre Maria estava en oració, se li apareix un àngel. I li va dir que ella era l'escollida per ser la mare de Déu. I en una nit com avui, vingué un poble a portar el Redentor del món, amb gran alegria de tots els pastors de la Judea. I el dimoni, veient el seu poder en perill, convocà tots els satèl·lits en el més profund de l'infern. Ai, bon Déu, que penso que ja no l'escolten. Han quedat ben dormits. Clar, els altres dies ja fa 5 hores que dormen. Au! Diu què? Rovelló! Desperteu-vos que ja repica! Fugiu, dimoni, fugiu! Si t'acostes te rec les banyes, Somia dimonis. Però no us sentiu que us dic que ja repica! Surt d'aquí que tinc el poder. Tenen la son tan ben agafada que no us posarem fàcil. Fora, dimonis, fora! Fugiu, va! Tant el risc van passar moltes No sentiu. Va, fora! Si ja passen les valentines que van a missa del gall. Anem. Dimonis, no vingueu, va! No faràs com les banyes que portis ni per allò que facis. Dimonis, si t'acostes ni us cau ben negre, eh? Fora! No vingueu, Vols que te rec una banya? som com vingueu, va!
Carme? Més i bromes, tu! Jo estic que d'aquí no en sortirem mai més. Ni mai que t'hagués cregut. Ara encara seríem allà a l'oficina fent la vora del foc. Dormint com una marmota, Més faltaria! Mentre encara quan el tema de família, ves com ens hem de veure. Aquí, per tots en allà poc, tracta de veure on anem i si em sortirem! No l'endreixis, oita. Com el primer pagès que passi, li demanem el camí. Això ja està. Sí, és grossa, sí. No sents quina ferum de sofret ens ho dirà? Això mateix estava pensant. Això em fa mal espina, eh? Què, però què? En tornem-se'n perquè em temo alguna desgràcia. Anem, tornem-se'n, va, anem. No dius tu, tornem-te. Ves, com el trobo jo ara el camí de tornant-se. Ai, la mare! Ara sí que hem fet de tots! Per què? Tan joves i venen morir de gana! O de morir de gana! I qui sap si m'estaràs per algun lloc! És l'amo del tros. No, res. És aquest que està més esperat un gafarró novell. Qui som i a on aneu? I ja veurà. Respon de pressa! Ui, quin geni tan desdistrat. No us podeu, home. Porta poca cosa. La ràbia se m'emporta. Cuita, respon, qui sou? Som els bailets del Mas Torrat. Sí, el Mas Torrat. El Mas Torrat. Has tornat? No el Mas Torrat, no el Mas Torrat. El Mas. Torrat, amb bola de tots. Amb bola de torrons. I on és això? Ah, no hi sabeu. Sou els bolers? Sí. Mira, esteu sempre... Passeu a dalt de tot, trenqueu-me a dret, sempre a la dreta, no sé a la dreta. Baixeu pel forat de la belluga, trenqueu-me a esquerra, pugeu-me... Miserable, és que et tornes a mi! Jo, un arma de dur, que m'ho guà! Caps de cargol sense closca! Guarda't de pronunciar aquest nom en ma presència si no vols que et faci sentir tot el pes de la meva ira! Però, per què dic que m'ho guà? Calla, home! Aja, no sé què més està, que us parli de Déu. Ja prou mos! Calles, doncs calles. A on anem? Anem, més ben dit anàvem a Natzaret de Judea, per veure els pastors i llogar-nos de relat. Oi? Llogat sí. I això amb quin intent? Això, No te'l facis enfadar, aquest? Digue-li molt tranquil. amb l'intent de veure la meravella més gran que mai s'hagi pogut obrar damunt la terra. Això sí. Becs de lloques micolats! També sabeu això vosaltres? Ja m'ha fet enfadar. O no té pas per aquest home. La vostra dissort t'assegura! Vols dir que no, que no ha begut un xiquet massa, Serà eh? cert? Serà veritat que el cel vol encara vercollir-nos i xafar-nos més? Em sembla que contra les vostres que passen per la Gens de si fet encara no ha tornat. Però si les proves que ell em fa confirmen aquesta certitud terrible, sabrà el cel, la terra i tot el creat el preó poderós de la meva ira. No sents més fort que us ho farem allà. algun capellà. Ja està molt xic. Totes les meves forces s'alçaran com un sol home si el profetitzat es complet. Ai! Què surt per allà? Paciència se m'acaba. Digues que hi ha qui es diu Pau. No sé pas com començar. Encara tot molt sempre molt a pensar que una dona sola ens pugui eixir un dia. Però què dius?
Així resulta cert el que van predir els profetes. Totes les promeses fetes pels profetes s'han acomplert. I amb aquesta passarà com amb d'altres profecies. Ja veuràs com el Messies a venir no trigarà. Més, compte, com pot ser això? Potser hi ha esperança encara? I hores o hores ha tingut revelació. Ja la donzella ha triat. I és tan santa, i és tan bella, que mai cap altra donzella amb ella s'haurà igualat. Tota la ràbia es congria en l'odiós instant aquest. Com es diu ella? Maria, I d'on és? de Natzaret. Condenació. El meu front sentir això s'exalta i tota la ràbia em salta per proclamar guerra a mort. No esperava menys de tu. Pues tota la terra crida que és qüestió de mort o vida i hem de lluitar com ningú. Perquè quan neixi l'infant d'aquesta verge triada, si la guerra no és guanyada ja ens poden portar l'engany. Serem com un trastudent, que la gent tan sols fa fer. Oh, calla, que jo vull viure fent-me pas amb mon coltell. Vull regnar, com he regnat entre els homes de la terra. Per tot encendré la guerra, l'odi i la malvestat. Com m'aplau de sentir la teva paraula ardenta. T'ha volgut donar una empenta, però s'hauran d'empenedir. I així cals, potser els tirants de l'infern rompen la diga. Ja pots tancar la botiga per falta de parroquians. Vull guanyar i guanyaré. El cel, mon poder no sap. Em volen aixafar el cap i alt com mai l'aixecaré. I ara digue'm, qui són aquests dos minyons? Ara sí que estem ben bons. Rocs partits. Si tens raó, Ja me n'havia oblidat. i tot ho hauran escoltat. Vosaltres heu de pagar la ràbia que duc al cos. Au, atenceu-vos, tots dos. Dispensi. Ja pot parlar, ja. Acosteu-vos tot seguit si no voleu que us aixafi. I us rebenti i us esclafi com si fóssiu un mosquit. Ara aquí em moriré de por! Som jo, és el valent. Cap crida a mi. Insolent. Com ho deia? El vostre càstig serà etern. Puig, mentre estàvem parlant, us estàveu escoltant els propòsits de l'infern. Dispensi, però això no és veritat. Com s'entén? Oh, doncs perquè sóc sord. I esclar, de res m'he assabentat. Així doncs, deixa parella, acaba! Vicent, doncs t'ho puc agradar d'orella. Prou ja de parlar! Home, vull dir... I que callis de seguida! Veus, no el sento tan poc crit. No això que no et vull sentir el Josepet! Ves emplenar d'oli bullent i la caldera! Ai, quina fica ens espera! Fregits com un bacallà. A la fi l'hora sonat d'emprendre la gran batalla. I si mon poder no falla, tindrà el món en un grapat. Que comenci, doncs, la guerra contra el poder etern. Veniu, fúries de l'Esper! I que s'esperti la guerra!
Del cel les ordres fatals corrents han de capgirar. Ara poden avançar els 7 pecats capitals. Qui som, oh Satanàs? I em penso que no cal dir que estem disposant sobre tot allò. Jo sóc el superdiós, de l'home posa l'escull, de la supèrbia i l'orgull. No li crec. Ànima i cor! Ja s'atrira! No un poder sobre l'home no té igual. La ira, l'arma del punyal, que amb l'assaig va trobar plaer. Això que el diable ha sigut, Digue'ns els teus, no. Ja amb la meva tentació no es poden comptar, o no, els homes que jo he perdut. Jo amb l'enveja vaig tornar l'home vil i menys creable. El ric torno miserable i el bo faig bo per cremar. Jo enfido en la carn mortal els desitjos atorgons i desvendo les passions i sóc el que faig més mal. Jo, sense ser peretós, mostrar molta peresa, vaig infiltrar la peresa que torna a la malícia. Jo, fent Lluís Malícia, sols una moneda d'or, a l'home faig néixer el cor, el turment d'or. Els tresors dels poderosos triomfaran. Estic segur. Fins ara mai ningú hi poder posar resposta. Si és cert, com van dient pel món durant aquests dies, aquest esperat Messies té poders omnipotents. No ha de fer més que entaular la batalla de seguida. Amb la tropa decidida estic segur de guanyar. Amb tots vosaltres confio. Puig que a la fi tots sou iguals. Però dels pecats capitals és de qui més em refio. Aneu i feu treball bo. Puig que em convé, ja ho sabeu. Cada ànima que em doneu us farà guanyar un galó. I vosaltres, cocainers, aquesta és la vostra ensenya. Quan més gros el foc, més llenya. I sigueu espius i feiners. Foc hem de revivar de nostres fondes calderes i encendre bé les talleres per poder el món abrandar. Sense treva ni repòs ha de ser la nostra guerra i hem de fer esclatar la terra el nostre pas paurós. Fins del mal! Mal ens llançaren de la glòria, que hi hagi sempre memòria de nostre poder infernal. I ja que el cel ens voldria esclafar, què són aneu? Declarem la guerra al cel, ara sempre i cada dia. Per nosaltres complirem! Penseu, ara esperits, l'estranya dansa, que ella va ser el començ de la victòria.
Ràbia! Carme confós davant dels subordinats! Prou blasfèmies i heretgies, miserable criatura! Les teves gosadies de canta baba voldries a la donzella més pura. Res podràs, perquè Déu vol que es vagi tensant el vientre del món per consol. Vingui a il·luminar el sol que ha de néixer de Maria. La fulgència enlluernadora no podràs pas suportar, que sempre en així l'aurora la nit esferidora la vinta ha d'enfonsar. Entorna-te'n, doncs, al pregón de les cavernes impures es farà el teu afront, que ja el Redentor ve al món a salvar ses criatures. Ai, clar, ja ho pensit tu! Sí. De ràbia em pateix el cor al veure'm aquí ajupit. De presència m'aclapada. Més quan siguis lluny d'aquí. Jo compliré el meu destí. Hauràs de pagar molt car. Tes manyes i arts infernals podràs posar-les en joc. Més no arribarà el teu foc als designis eternals. Tingueu, senyor, compassió de nosaltres. Sí, amics meus, sí. Les petjades dels meus peus us duran poc camí bo. Ajat! Que no sigui res. Home, si per cas us cou massa, us hi poseu aquí les banyes paper d'estrassa. Que diu que va molt bé. Així d'aguantar aquests mots humiliat d'eixa manera. I el l'oli de la calder, i podeu afegir pebrot. Sí, home! Ara ho fa dir a tu. Ai, què fas? Què? Que no has sentit? Esclar que no he sentit. Oh, doncs no preocupis, que això vol dir que ets viu. I que no facis mal. Sí, ja ens ha anat ben prim ja. No, que serà principi. Quan hem tingut aquell àngel tan vistós i tan bo. Tota la vida te l'estaré dir, perquè si no arriba a ser... Ves, no hi va ser. Hores d'ara ja fem les calderes. Només de pensar ja m'has de riure, tu. Oi, quina cara que feien tots, Oh, i ja hi ha un disparat! Jo no s'entenia gaire, perquè parlaven d'una mena de manera que semblava estranger. Vols dir que no era la por, que no t'ho deixava entendre, Oh! Sí. Pollo! Ah, no t'he passat. Home, que m'has vist bé o què? Lents. Jo, el que m'ha quedat de mi és molta gana, però pollo! Home, ja està bé, que sempre m'acaba la mena gira. Ai! Ara sí que no! Ara sí que no! Allà baix! Direi o busguar. Que eu servir. Això no té gaire de res, no, no, mireu, volíem saber si anem bé per anar a Natzaret. Sí. No. Vai, l'has entès, tu, va dir. Ja per fotre la dirigida, però sí que no. Mamà, explicaré. Oh, senyor Moret, us explicaré. M'explicaré un estic. I la l'escenari, però mamà és natural en un
això. Dins de vos us podeu donar amb un... Ara que potser ens convidarà. No sé pas. Trai! Té raó. Bonita vos. Podeu encontrar una estada, Nosaltres encara no, Ja entenc, ja entenc. Ja entenc. Mireu, és allò que quan s'ha esmorzat, la gana paita, Ja entenc. Mireu, moltes gràcies, però això no ho podem acceptar. Seria abusar. No entenc pas. Vull dir, convidar-nos a tots dos a dinar a la fonda, seria massa, Sí, no, pipi, no pas jo. No vaig anar de rato per dir que no es convideu. Vaja, menys que res. Que tingueu bon viatge i ens veu content allò. Ja ho crec que arribaré content. Però que vaig a conèixer meva promesa. Bona moça. No ho coneixeu. Nosaltres estan prou d'arrencar, Vaja, saps què fic? Adéu-siau,
Doncs com us deia abans, tots els barons padrins de la nissaga de David han estat cridats al temple del gran sacerdot. I aquí mateix escolliran? Sí, aquí mateix. Anem, doncs, que no féssim tard. Això. I aquest Jeremies Tontori, no sé. Aquests d'allà també deuen anar. Sí, es veu ben bé que són forasters. Un d'aquells deu ser Jeremies. Però segur que és aquell d'ara escaient. O si no en tinc cap dubte. Com t'has fet esperar, dolent! I ara tu, què diu aquesta cosa? No t'has assegurat, no. M'has fet esperar massa. I ara voldries anar al temple per veure si tenies tu l'escollita. No, que som petons aquesta hora baixa, deixeu-me anar, que jo no us coneix. No em coneix. Ja ho sabia. Però expectant. En Xocó va dir que ja t'havia parlat de mi, que tu estaves conforme amb tot i que estaries disposat a casar-te. Jo, casar-me, que se la lesbiesa. Ja t'ho faré dir. Jo tinc 10 caps d'ancianos. Sí, molt Una bé. casa. I 2 filles. Sí. Això m'explica. Amb aquesta cara de pebrots i tomàquets, ni per tot l'or de la Montreina. Nosaltres que som els homes. I això que tenia dit que com que no hi havia. Què heu dit, Jeremies? Què ha dit Jeremies? Ha dit Jeremies. Oh! Ara ho tinc, bona dona. Mireu, son pas de Jeremies. No és pas... Casualment l'hem trobat pel camí. Sí, casualment. Oi que sí? Casualment. Però s'ha d'aturar de l'hostal. Oi, el millor que s'ha d'aturar de l'hostal. És un que no convida i fa... I com ell? Sí, miri, és un bon mosso. És meio més gros que jo, sí. Fa més cuixa. Anava dalt d'una asa i és tartamut. No, malàs, no. En Jeremies. Tartamutito! Oh, no. Resulta que avui s'ha de casar la filla de Joaquim Milans. I per anar-li a Maria un nou a la seva sacerdot, el sacerdot remedia tots els padrins de la comarca per veure qui serà l'escollit de Déu. Anem a veure, Montelló. Anem a lloquet. Anem a veure, veniu, sisplau, però sols a mirar. Ja que sols el dominatge de David és un convidat. Encontrareu? Sí. Ja anem a veure. Espera un març, Vaja, cervesa. Vagi bé amb en Jeremies, Ja el pallo com us amics d'aquesta dona.
guardi, tots amics meus. Déu us guardi a tots. De tot cor em sembla de bo. I us desitjar tota la felicitat. Que la vostra casa sigui niu d'eterna benaurança. Que la veigueu sempre com ara plena de claredat. I a la vostra taula, que no hi manqui mai una manada al cel. Escolta, Lluquet, per què no els dius una cosa? Ah, calla, sí. No us diré aquella noció que ens va ensenyar. Ah, sí, doncs sí que els dic de la música, ja. Bon Josep, dolça de mi, jo us dono el meu cor i l'ànima mia. I si més tenia, més us donaria. Gentiles, aquesta oferiment. Ara, que tots els vostres desitjos siguin acomplerts per la vostra major benaurança. Que el cel sigui vosaltres benigna, no us manqui la terra de la gràcia. Visca Josep i Maria! Visca els dolents esposos! Visca! Escolteu, ja no podria fer una ballada, no passa la mà. Va, vinga, ballar, va. Vinga, som-hi. Va, coi. Ha estat tot una festa. I tothom hi era. Sí, Escolta, orgulló! Quina noia més bonica. Jo tinc gana, home. Oh, però si això és una confitura, Un moment. No et trobes millor, sense? Normal, no tinguis hora. Fins a la mort el meu fill estarà un goig. Alegra't, home, com les ous. Les penes s'han d'espantar, perquè L'alegria no és feta per mi. Em sembla que això són manies per la malaltia. a vegades no me fa glòria. Ni manies ni cabòries. Massa cert que és tot. O si ho sabéssiu. I doncs, per què no m'ho expliques? Explica. L'any passat, que va aparèixer en llop a les nostres muntanyes. Massa. Doncs jo no sé quins pecats havia fet jo. Que cada nit a l'anat trencal, remat a l'església, em trobava mancar un moment. I això avui, demà, i demà passat. Ja veia que tot allò que venia amb la meva ruïna. No sé, estava desesperat. Em veia empobrit, revoltat. I no sé d'on em vindria el pensament. Un matí, la donada que allò que havia fet el robatori de cada vespre, vaig exclamar, donant un cop de peu a terra, l'ànima donaria per la pell d'aquell lladre no. Encara no acabo de dir això, quan es fa un terratrèmol als meus peus, i surt, com si la
banyes, un hombre, un pobre malhome, i em diu, aquí tens la pell del llop, la teva ànima és meva. No vaig saber el que em passava, però sí que em vaig posar a tremolar, fins que l'ombra em digué, d'aquí un any just en aquesta mateixa hora i en aquest lloc mateix vindré a cercar-te. Des d'aleshores ja no he sabut el que era repòs i alegria. Sempre de dia i de nit sento que em ressonen aquí aquelles paraules terribles. I al veure que vaig deixar sol un món, aquesta sola esquineta meva. Trista sola meva. Escolteu, José, i no heu parlat amb el gran sacerdot. Vaig provar-ho, dins de mi, però el diable em degué aturar. O és que Déu no n'hi vol d'endemoniats a la seva casa, perquè per més que volia avançar cap al temple, no podia. Vaig tenir de fugir lluny d'aquest lloc sagrat. No us tanqueu els caps tancant remei, perquè el dia que s'atança, l'hora vindrà en què el càstig caurà al Xavier. Escolteu, José, en quin dia cau? Escolta, Joaquim, no t'emboliques, que estan endemoniats. Això és clar, Era en desembre, i en desembre serà. El dia 24 l'any 25. Doncs José, no està ben penedit d'haver donat la vostra ànima al diable. I penedit que no goso ni mirar la llum. Pot tenir esperança? Mireu si pot tenir esperança, que jo us salvaré. Vaja, no pot ser que si no en el fons un bon home. Tenim aquí una bricòria. No pot ser que no heu de deixar vivant per sempre, per anar allà on fregeixen les persones. Ja us podria escoltar, però no hi ha remei. Home, i aquest hi pots ben confiar. Jo al veure les filles de Xerit el vaig posar per revelar. Era un fabuloso. Han parat una vermella entre tots. Però que s'ho dic, el que deia l'àvia. Que Déu, que s'estima un benedicte indiferent, jo us salvaré, sí. I de passada ens divertirem. I tant! Perquè si el dimoni que us va agafar pel món és el mateix que jo em penso, ja en tinc ganes ja de fer-li pagar la por que ens va fer passar amb aquest aliè. Un dia que ens van perdre el bosc i ens volia fregir de viu en viu. Ja t'ho deixo revelar, però no hi ha remei. Pare, tinguem esperança, potser Déu parla per la boca d'aquest gent que grinyó. Ho has sentit? Mai ja tinc un lloc. Si no fos per la feina del seu pare, diria, Jericó de cal sucrat, un pic a mà. Deixeu-me, per mi era aquell major. Veu, ho recorrem. Oh, salva del meu pare, salva! Deixeu-me fer, i ja ho veureu. Guai, Torboló! No veus com camines? Sembla que no toqui de peus a terra. Va, el nacho del dimoni que me'l fa plorar. Quin és aquest foraster? Mai no he vist un pastor semblant. Vaig perdut, pareixes muntanyes, cercant una casa que per aquí ha de caure. I quina casa busqueu? Doncs la casa d'un anomenat Josep, que fa poc que s'ha casat. No li digueu, Bram. Deixeu-me per mi, aquest. No sé com m'aguanto. No crec que hi hagi cap mal en donar les senyes d'una casa. Oh, que jamal! I ara? O què fa? És que l'home no ho sap, diu Josep. I tu, que ho saps? Ah, jo sí. Doncs digue'm. Mireu, és que em dóna la cara! Que també voldríeu comprar-li l'ànima? No? Mireu, company, sembla aquí sota la caputxa, us surt no sé què. No és res, no és res. Oh, no res, no res. Si no res, ben poca cosa és. No ho vist vosaltres? No. Jo no. Va, jo no. No sé si la pista la canya. Però per la forma, sembla una balla. No, que veig!
Ai, que medalla! Com un bastó, com un mat! Ja ho dic ja, per guardar-se les rentades. Perquè encara, de pastors en cua, no en havia vist mai cap. Sàtia, prou! Mireu un o altre de seguida, on s'amagant aquells que venien amb vosaltres en sortir del temple. El Clovi. Esclar! Home, haver començat per aquí. La feina que ens hauríem estalviat. Mireu, els novells són de viatge. Han anat a fer un crucer d'aquells de la caixa. Tots alhora i deixeu-vos aixafats. Per provar-vos demanava l'adreça. Que no em cal pas que amb ma mirada profunda sense esforç puc penetrar el cor mateix de la terra fins en el pregón dels mals. Que era molta terra la mare. Lloquet vol prendre mal. Deixa a casa les runes prompte dels tres ulls veurans. I en seu lloc una foguera no trigarà a flamejar. Comprenc el que va dir. És que t'han fet algun mal, la bona gent que aquí habita. Més mal ja no es pot fer pas. Potser els confons. Jo dubto que puguin causar cap dany. En tota la Galilea no hi ha ningú més honrat. Ningú que els avantatgi en virtuts. Sí, són dos anys. Seu prendre-se defensa. Tots la van grec. Xics i grans. Però no temeu la meva ira. Ja és un fort pots queixar, Luita. Però qui ets tu que tant el crides? No ho haveu endevinat? Sols a les vacances. Ja Margall. No tinc per res el que passa, ni sé què ve tant tira. Deixeu-ho poc per mi. Voleu veure? Vaja, prou, ja s'ha acabat. Podríeu explicar tot això que treu. Veniu aquí en sol allà quan ningú us ha demanat. I sense que ningú us coneixi. Us voleu fer respectar com si fos un príncep o un prefecte romà. L'has conegut encara? No. Vols bon nom? Soc Satanàs! Bon nom als espades! Passa tots, baixant. Ara veuràs, miserable, el que mon furor podrà. Tant. Sortiu de vostres cavernes! Veniu, fúries infernals! Deixeu d'una les afrentes amb què el cel confondre'ns vol. Sembreu-me tota la terra de malvestat i terror. Més abans que aquesta casa sigui abrandada pel foc, sense que ni cendres ni runes hi quedin com a record. I quan la casa flamegi, Veuen aquests dos i els llanceu entre les flames com si fossin dos tions. Enrere! Com t'atreveixes a aquest portal arribar? El poder i la força has cregut ser, Satanàs. És aquí, als peus d'una donzella, has de veure't humiliat. Trenqueu aquestes cadenes que em tenen aquí format! No són cadenes que lliguen, sinó el pes dels teus pecats. De Maria esclau has de ser, que ella amb sa gran potestat sols el pes de sa petjada el teu cap esclafarà. Oh, confusió! Oh, vergonya! ara ens ho voleu ballar uns altres. Jo estava fugit d'ossos i que estigui refredat. Tanta humiliació i baixesa, juro que m'ho hem de pagar! Oh, que la pago prou cara, la meva rebel·lió! Més sa! Encara ens queden les ungles per poder esgarrapar!
estat mai, Calla, ara, fes anar per anar sempre una cosa de falange. Millor. Els expliquem la rondalla o no? Mira, amb una condició. Quina? Que no parlen ni de menjar ni de por. Seieu, us en cantaré, Va, som-hi.
vailets. És precís que, aprofitant-vos i sense perdre temps del moment, els inspireu males obres i malèfics pensaments. No podran res els propòsits perquè el seu sang vetllaré. Que comenci la vostra obra. Sies luxúria el primer. La filla de Jacquet t'estima i està sola en aquest moment. Si vols, pots fugir amb ella, que jo ja t'ajudaré. No facis això l'obra perquè el prendries a Déu. Si voleu menjar, fixeu-vos, no us ha de costar res. Allí hi ha el sarró. Preneu-lo, que de bons talls n'és ben ple. Si vols ser ric, el teu amo té guardat els diners dins la calaixera. Obre el calaix i són teus. No has vist un amo com gosa, amb la fortuna que té, perquè tu has de ser tan pobre si a ell li sobren els diners. El sobre és la millor feina, si no puguis treballar més, que et fan matinejar massa i en el llit s'està tan dur. Ve l'altra vegada, que els que criden sempre guanyen, qui cridant sense temps. No feu eixes males obres perquè això és ofendre Déu. Crec que la victòria és nostra. Som jo qui me'l portaré. Atureu per legitima! Ja podeu dir que som meus. Serem vençuts per l'enveja. Llevat com els diners. Doncs serà ja favorable. Ja veureu com seran meus. Siguin de l'un o de l'altre, la victòria nostra és. Déu us dona fortalesa. Exerciu-la i vencereu. Quina son més pesada! He fet un xic de somiat. Mireu que no he somiat de coses. Tu, Lluquet, que no endevines el que he somiat. Cara d'home, que podia anar dins de mi. El cert és que m'ha quedat una gana. Quina gana. Si hagués estat cert el que és un... Me catxo en l'olla! Serà presentat una taula plena de mullantes, d'agustins i de bosses de crema gelada que el tros se me n'anava. Ves perquè no podrien ser de debò. El cert és que tinc una gana! Calla, de qui deu ser aquest saló? Oi sembla que està ple? Quin flaire de partit fan el dia! Si sapigués de qui és, ves què fa aquest pampanell en vaga mentre tinc una gana que m'aixeca jo. Si em tragués una mica així, que no s'hi tragués. Oi ningú em veu. I aquest pernil! El fuet és bo! I a més que pots exagerar! Tinc aquest enveja
mas também sei, ara. Ai, não te falar com nada, cara. Saps què és ja? Amb la Isabeló. Pot mirar d'en Jacet. Era més bella que mai. I somreia d'una manera que ni que de perdre el cap. Que si no t'he arribat a somiar. I tu, que t'havies dormit. Noi, què et passa? Que no pots parlar. Que tens mal de queixal? Bela galta, així d'inflada, I el mal de queixal fa riure. D'aquestes pedres, no la coneixes? Sí, calla que ens entrarà una mica, ja ho veuràs. Altres no? No pas ningú. Tampoc. Caram, quina boca més. És que té mal de queixal. Mama. No, queixal. Mal de queixal? I t'ha vingut de com? Aquest mal de queixal? Vejam, ensenya molt queixal. Obrir-lo, No el pots obrir, a mi no el pots obrir. Que caigui a terra, queixal. Caigui una clatellada, I per què li ha de caure? Una clatellada, pobre raro. Ja t'ha passat el mal de queixal? El mal de queixal. Sí, el mal de queixal. Sí, aquí us dic cafè, perquè tenim... Però res, ja està, t'has solucionat de seguida, gràcies per l'interès, Apa, Lucial! Què passa? Passar comptes, tu, això. Comptes? Sí. No t'hi cap fiques, no vull dir ningú paga, home. No trobarem pas, això. Tu t'has menjat l'esmorzar. I per l'esmorzar fa com les històries, tu? Aviam si tens l'esmorzar més o menys, home. Tu que ets tan ric, que t'has casat amb una dona que té tant de bestiar. Tant que sí. I que és tan vell. A mi Fa grans de pell Marta, Ja ho Què que ho facis? Sembla una tubaquera. Què has dit? Vull dir que amb aquells colors, m'entens bé, escolta'm bé, aquells colors tan escaients, t'ho dic a poc, però si també entens a poc, entens? Tan escaients que té la cara, aquests colors vermells, sembla una magnífica
tomaquera. Ah, això, magnífica tomaquera. Perdó, que tu estàs menjant el meu esmorzar. Ah, jo em pensava que era el meu, home. Què? El meu esmorzar també tapat per no com el teu. El meu què? Tens esmorzar. No dius que és igual que el meu. Saps què passa? Que jo quan deia com un esmorzar com el teu com el meu, ho deia perquè jo preferia un esmorzar que m'ha preparat la meva mare. A tu europeu d'aquí, no esmorzar. En Rovelló, és com el xicot. És un gulafre. Això. Gulafre. Si no vols que és una mica colat. Això. Tu europeu d'aquí. I ell no et tornarà pas més. A Rovelló quan et tornaràs més, no et tornaràs més. Jo també tenia Quan he vist aquell cebollar i aquest pa tan bo, ha sonat com si m'he encomanat. Com si m'empenyessin. Ja. Vaig dir dona que no. Prepari una altra. Ah, que posi tomàquet. Tomàquet? I no hi tornis més. No hi tornis més. No, que malo! Digue'm que posi una altra. Alguna más més. Me'n vaig. Una mica per mi. No fa que sembla la pasta d'oixer. Sí que ho és. Que sí? Va, cridi! Ei! Mira, la manera que ets dir, me l'espantaries. Tu? Potser busca voler. Veus? Oye, que bé. Si de cas li fa falta un bon rovelló. Aquí em té a mi. Escolta, poques bromes aquestes. La Isabel m'agrada a mi. I no vull que ningú més li posi l'ull al damunt. Oi que m'entens? Està bé, home, està bé. No et val. Que no hem de parlar més, No, vaig donar un bon de tot. Dius d'acord, Lluquet. Més? Clar, jo dic de confitura. Què vols fer aquí? Quin mal teu, teu pare? El mal de sempre. Aquell mal que em rosega. Què? És allò del dimoni aquí. Però no vol dir que no cal que s'encaparri més. Sí, però no creu que pugui sortir-se d'aquesta. Doncs ara ja vol dir res. Perquè ja estic pensant en la que hi faré. Ja veuràs com riurem. Digues-ho, que li diré. I així sabem que potser tindrà més confiança. Oh, és que... Saps què passa, És un secret i no es pot dir. Bueno, així està ofensiva. Correctiu! Saló, si vols, ja que l'escolliré jo la cervesa. Perquè almenys faré una cosa més que estar aquí contemplant-vos i comptar les pelmes. Això el dia que és un toc estoig. Si tu el que has de fer és no destorbar més, oi que m'entens? Sí, vés. Ves, i digues-li que no passi més angúnies. I em coneixi tot per mi. I tu, Isabeló, home, tu pots jugar massa, Podries pensar. Ja alguna vegada amb aquest remenar. Ai, si et vols casar. Mas ja ho fa. Ai, sí, ja ho fa. Què vols dir? Pues què hi penses de tant en tant a mi? Ai, que jo som dolent. Que si penso, d'ençà d'aquell dia, era el
Com hi penses a mi? No, recreu les orelles. Penso com si jo hagués estat la nit. Una nit tenebrosa i tormentosa. Una nit trista. Que semblava que no havia d'acabar-se mai. Com si de sobte hagués aparegut la llum del dia. I el sol. I l'alegria. I què més? Quin bon honor de sentir-te. Ja, home. No et fa res, no vagi a fer aquestes idees. Home, no. Ves-li i digues-li que no passi més angúnies. Perquè mentre jo sigui aquí, ja li asseguro jo que no es podrà pas l'ànima al diable. Vegi, I home, sí, tot el que vulguis, però ho podria fer més dissimular. No veus que vaig a canallet, Sempre seràs culpable, es pot parlar de res. Va, això m'ho deia d'un home. Oh, mira, broma. Ets tu que no pots dir mai res. El dimoni, tu què? Jo vull fugir i no puc. Se m'han rovellat les forquilles. És la valentia, és admirable. No, me l'ha vist, que no m'agrada el sabor. Doncs ets un desagraït, noi, perquè avui venia amb molt bones intencions. Tu amb bones intencions. Sí, Ja vaig tocar la rifa. el teu coratge m'encanta i m'admira. Tu ets un home, un veritable home. Vaja, ja ho sé, que no sóc una dona, oi? I és llàstima que amb les teves condicions i qualitats et resignis a ser un senzill treballador. Quan si les tornessis a dir, series el més poderós de tots els homes. Ja estic bé com estic, home. Bueno, que no saps el que et vull dir. Si em creguessis a mi, series capdill de 1000 soldats que t'obeirien cegament. El món, fora teu. Doncs podries anar d'una banda a l'altra apareguent quan tu volguessis. I tot això... Quan va, heroi? Ben poca cosa. Tu tens la simpatia de tots els pastors i podries fer d'ells el que et plegués. La teva feina seria ben poca. Només et caldria donar-los i entendre que tot això que es diu del Messies són falòrnies, que no cal que l'esperis. Que si ara no ha vingut, després del temps i temps que fa que els profetes en parlen, ben crèdol serà el que encara hi cregui. Vés-te'n d'aquí, mal esperit. Les teves promeses no em seduiran. No ho esperis. Pensa-t'hi, home. És tot en va. No ho acceptes? Mai. Ho refuses? Ja t'he dit que sí. Doncs si no vols de bon gra, per força! Ara ho vas a veure! Aquí, Lucifer! Aquí, fúries de l'infern! No cal que cridis. Oh, ràbia! Que no acudiran a te veure. Perquè avui és un gran dia dels que els segles daran fet. Vés-te'n Satanàs i amaga't. Que avui baixa Gravial per anunciar la gran nova. El misteri s'ha complert. Pega la teva ràbia i amagueu-vos tu i els teus entremig de les tenebres en el pregó dels inferns.
de per aquí. Sóc un pobre vellet que vaig pel món cantant. No som d'ells el que ara busco, sinó dos maleïts bailets, ben canells encara. No els hauríeu pas vist a la no m'havia sobregut, ho confesso. Doncs, si he pogut ensenyar-te a tu, Lucifer, que ets tan maliciós i tan astut, ara sí que penso que aquells dos pastors no se'ns escaparan i els farem caure del parany. Estic ben segur, no t'hauria conegut ni poc ni massa. Però pel que veig, encara no han vingut. No, però han de venir aquest matí en aquest bosc. Aquest matí mateix, n'està segur? Sí, han de venir a fer llenya, aquest matí. És que no puc entretenir-me massa, perquè avui tinc un venciment. Un venciment. Contra qui? Ja no te'n recordes. No, sí, home, és l'ànima d'en Jetset. Aquell vell pastor que, a canvi del pell de llop, es va comprometre a entregar-me l'ànima en el termini d'un any. I el termini acaba avui, a les 12 del migdia. I que cal ser puntual, perquè ja saps que tan sols un minut que passés de l'hora assenyalada ja caducaria el nostre dret i no podríem portar-me-li l'ànima. Lloquet! Calla, són els pastors, mira que ens m'agrada uno! Lloquet! Se l'ha vist amb aquest tocall? Lloquet! Hi ha Lloquet per aquí dalt o què? Si és que baixi, que l'espero fa mitja hora. Ja està bé, deu ser una dina que de música remenària. Senyor, veia, ei! Però què fan aquí, Jupitza, que tossurem? Veus, fill meu, aquí estaran ben enterrades les 5.000 unces d'or. Però que no les toquis pas fins al dia de la meva mort. Oh, 5.000 unces d'or! Déu-n'hi-do, no us coneixis, tu? Carai, no se t'escapi de dir-ho a ningú, que tenim tant d'or enterrat. No tingueu por, pare. Ningú sabrà mai que tenim 5.000 unces d'or aquí enterrades. 5.000 unces d'or? Quin munt que deuen fer 5.000 unces d'or? Et sembla que picarà l'am. Vés anem, fill meu, que com que soc tan vell, tinc molta feinada a caminar. Manoi, quina ocasió! Això només passa un cop a la vida! Res em costaria ser ric! Només que ajupir-me! No juguem, que aquests diners tenen amo i això ho fora robar! És a dir, robar, no ho sé. De moment només seria que desenterrar-los. I això seria una bona obra més aviat. Perquè què fan aquí enterrats? Diferent que fossin morts. 5.000 unces, ja dic. Ostres, que em podria comprar unces de pernil i de bosses de palomites amb tantes unces d'or. Veia. I si aprofitem l'ocasió? Ja. Sembla que ningú em veu. Em sembla que han dit que eren enterrades aquí. Veia. Trobem. Vinga. Ja em sé que sí. Som-hi. A la 1, a les 2 i a les 3. Clavada et quedi. Ai, que força que l'he clavada. Ja no podré arrencar. No puc, Qui s'ho creuria, això? Ai, què passa aquí? Ai, quines que foc sento les plantes dels peus. Això tremola, El Lloquet! No sé què és menut. Un de la sua ruta torres a berenar perquè no hi i un regal de fet. Tu sí que l'has vist, Va, digue'm ara mateix. Si no... Segon! No diu res, Aquí sóc el piano, No dic aquí. Segon.
bombero, vou continuar. Tira a beja. Vamos ter que ver os bombeiros. Eram os bombeiros. A un raccontano un trotto lì, a un raccontano. L'inferno també! Ho pensavo già che erano nostre. Quin era aquell nen que ens han dit que l'escoltava bé? Pensar tu és que t'hauria convenir, oi? Però no t'escarrassis! Aquesta vegada no t'escaparàs pas! Au! Doneu presa al foc, que li vull ensenyar si surt bé o no surt bé! Escolti, senyor, no cal que doni pressa, no. Jo crec que ho penso que anirà bé. Com vols que no sigui així, no perquè que senyor que fes que tenen aquí instal·lado. Vamos que són. Això no són olles! Ah, no, que això t'hi feu la marca, home. Són les calderes d'en Pere Botero! Oi, que serà d'impressió. Pot tornar a buscar amb el teu afany de diners. Senyors, que van anirem a el procediment de l'enterrament de la festa de la casa de tu em salvaràs, oi, Xuquet? Aquest cop sí que ho veig ben mal parat. Ho veus? Els tenen voltats per tot arreu. Em sap greu. No veig de raó i poc sopar. Doncs mira, a mi em sap greu perquè aquell dit que m'hauré robat aquí un fa que un no ho poder. Encara serà poc per venjar-me de les vostres bofes. Ara seré jo qui ho faré. No, veies diu! Ja tinc afany de sentir-vos xamarrar! Escolti, si només és per sentir-nos xamarrar. Tu cal que t'entendràs no, no s'expliqui. Si no m'agrada tant com un dia de meu. Ai! Deixa el cap del que pensa, xamarràs! Sentiu? Què? Oh, ja vull. Deixem que tot estigui a punt. Tremoleu, miserables! El torment més terrible us espera per tota l'eternitat! No és veritat? Ara ho passarem! Acabeu amb vosaltres en aquell, que això ja em cuidaré del més perillós! Que cap a la tercera! Entre les tenebres has de veure't humiliat, proclamant amb ta derrota
que cap poder pot lluitar contra la força invencible del poder celestial. Pensava solo con una macchina da spiegare rondaglia, io... Neanche che voglio lavorare, sempre una rondaglia. Sempre. Ma... Allora, per rondaglia... No, una rondaglia non te lo spiegherei. Ciò che sì te lo spiegherei és un ball popular que fan al meu poble. No sabeu vosaltres quin és el meu poble? Sí. Més fort? Sí. Com se diu? Ah, no veus com es fa, no vull estaria massa explicat. La donada fa així. Dieu, escoltat. Jo demano per ser el padrí, I fa un punt, escolta. Aquest va al pa! Ja el paga un xupó. I jo ja ens coneixeu. Molt pagar i molt barat. Això us convidava a mateix a veure un grau d'amistat per aixecar el sobrat vomitat. Això va bé. No va bé, senyor. Em sembla que sí que em podríem cantar d'aquella... Veient la tarda ensucrada
una botiga va anar per comprar un bon paraigua perquè no en tenia cap. O comprava diaris trets, ja me'l pot embolicar, perquè veig que es pot ploure i se'n podria anar. És la boira, ja ho sabem, i el més sabent les deixalles dels temps, les muntanyes de deixalles, un estudi fa molts anys. Si no es laven no els projectes, les rates se'ns menjaran. Triomfs del botànic a casa meu van venir. Acabiat la bombona, acabada el dematí. Els vaig dir si la pujava, la bombona dalt del pis. Van dir que pujar el botànic ja ens ho fan des de Madrid. Vinga, vinga, preneu pes. I la gent van pensar que era l'anunci dels pastorets. Ara que els de Barcelona diu que s'estan preparant per les grans olimpiades que d'aquí 8 anys faran. Valleu Prudència i sens dubte, seu de les proves d'hivern. Doncs per patinar a la plaça no vingut no trobem. A la plaça de Dalvila molts milions hi abocaran. No sé si els altres barris de Calent se'n quedaran. Bo seria que allarguessis aquest barri de Manlleu fins allà al carrer Clavelles on no s'hi pot anar-hi a veu.
Cala, Boldigós! Que n'hi ha, Boldigós? Si això dura, el bestiar trigarà molt. Allí tot serà igual. Tu seràs la meva reina i jo seré el teu maig. Quan el fred et comprengui fora, ens quedem ben acostadets a la vora del foc i que evitant com volia fora. Escolta, el què? Com voldràs tocar, per revelar? Ara tu, per revelar. No, es portaries massa gastos. Veus que tens massa gana. No, home, mira, promet de no menjar gent si n'hi vol. No, calla! No creguis. Oh, vai, no crec. Bé, si és així bé, però no va per rondinar, No tinguis por, ja farem un nas. Pastorets, bons germanets, que em podríeu oferir un plat de sopes que fa 6 dies que no menjo res calent. I home, si miri, segues aquí, i espera que vull. D'on sou? Soc de molt enllà. De lluny? De darrere aquelles muntanyes. Ui, encara més lluny. I on aneu? Vaig a Betlem, empadronar-me, però com que sóc tan pobre, no he pogut endur-me ni un coixí de pa pel camí. Jo us porto un paquetet de sal. Si voleu, el podeu tirar a les copes. No ben bé que ens vindrà el que no en tenim. Sal de classe fina. Ai, mare, quina sal més peluda, freda les couves. I sal de molt bona mena. Quina sort que em dius, tanta ganes de tenir, ara tinc més sort que res. Apa, nois, espereu un poc. I tu, tanta gana que tenies? Ui, quina sort! Bona sopa. Vols menjar bona? Sí? Doncs jo aniré que anem molt estrany. Vais a Europa de cal fer aquesta sopa? Calla, que la Marta s'enfadarà. Sí que en tens amb algú. Podeu venir així. No ho sé, però no us sembla estrany? Feu quatre, que dorms, noia. Ai, no ho sé, dic que Menys que té la festa. I si tot el sal que ens ha donat, què problema? Mestre, no l'heu tret, aquesta sal? Sí, és de collita pròpia, és molt bona. Oh, sí, sí. Però és que era tan bona que no hem pogut estar-hi una cullera. Al cap d'unes quantes fulles, no l'hauríeu trobat bona. Jo que trobo estrany que hi és que no m'adosta. Jo no pot anar. Això deu ser perquè no m'he fet No has vist com és colpida tota. O vuoi che sentia? Vuoi che ti els ocells, sí. Els ossos nius, volen que ve l'albada. Noi, que és estrany. Tots els correts a la nit i sembla com si ens ve d'esclatar el dia. No ho corre. La veritat és que I aquesta encara que poden Sembla una mica Això, podem escoltar. Vai,
pressa per tal de fer-vos saber que és certa nostra derrota i el triomf del cel és ben cert. I massa que m'ho temia. Vaja, tu sempre tot t'ho tens. Però si haguessis complert amb traça les ordres que et vaig donar, de ben segur que el que acaba d'ocórrer al portal de Betlem no hauria passat. Remusclos! Tots hem complert. Però el que passa és que tenim tanta pega que res no ha servit per res. Què ets de pioc? I encara goses parlar? Doncs què haig de fer? Aguantar sense badar boca? No sé pas per qui m'has pres. Jo vaig fer tot el que calia i això ho diré a tot arreu. Jo vaig anar casa per casa de la ciutat de Betlem perquè Josep i Maria manquessin d'allotjament. Jo vaig posar sal a les sopes dels pastors perquè com uns dropos s'adormissin i manquessin a Betlem. En lloc d'això, se'm desperten. Els ve un àngel, els diu el què. I jo, bon goig d'escapar-me sense rebre de valents. Vergonya fa confessar-ho, però contra el cel, res podem. Ostres de pobles calafades, qui em pots dir davant meu? Massa que en veiem les proves que no diuen res. Doncs què hem de fer? Apa, mana'l! Ja ho sé jo què he de fer. Em sembla que tot quan ho facis et sortirà malament. Lucifer, sembles un diable que t'hagis passat al cel. Això mai. Doncs com repliques per si fem o si no fem? Heu de pensar que ara és l'hora de lluitar amb més deler, perquè l'enemic es mostra més confiat, justament. No sou tots d'aquest criteri? Sí, senyor! I no voleu combatre amb totes les forces? Amb totes guanyarem! Sí, m'agrada sentir-vos. Ara veig que sou dels meus. Què hem de fer? Oh, que recuites, quines preguntes que feu! El que heu de fer és escampar-vos del món per tots els indrets. Força propaganda contra l'infant de Betlem. Digueu que és una mentida que sigui ell el fill de Déu. Recorreu tota la terra, d'Orient fins a Occident, predicant respecte als ídols. I guerra al fill de Josep! Farem tal com ho manes! Doncs aneu i lluiteu ferm. I jo què faré? Tu, escolta. Te'n vas sense perdre temps a la cort del rei Herodes i allí amb constància mantens. Procures anar inspirant-li els més perversos pensaments, a fer-li veure que perilla el seu tron i tot el que és seu. Ho faré tal com ho dius. Jo a mi em guardaré la feina més delicada. Vaig al portal de Betlem i calo foc a l'estable per totes 4 parets perquè dels que hi ha a dintre ja no se'n parli mai més. No intentis tal sacrilegi, perquè seràs derrotat. Les flames que t'hi vulguis en contra del sagrat portal no faran més que augmentar-ne l'urgència inutilat. Això encara ho hem de veure, i per això ho vull provar avançat! La ira et cega i seràs més humiliat. Tot el cap serp odiosa, que per confusió més gran d'un orgull ha de baixar-se davant de Jesús infant. Se'm fa un nus aquí a la gola, que no et deixa respirar. Enfonsa't en els abismes per sempre més, Satanàs. Cool.
història i sigui el rotllo una doia que l'enfairem de l'àvia.